A l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell s'hi conserva el tractat que l'any 1570 escrigué Jeroni Grau sobre el govern municipal de la ciutat d'Urgell. Es tracta d'un manual pioner que pot considerar-se el primer tractat d'economia política conegut en llengua catalana, el qual s'avançaria en gairebé 2 segles a d'altres textos de característiques similars, com el cèlebre Manual d'Higesta andorrà. Sota el títol El govern de la ciutat d'Urgell al segle XVI, Jeroni Grau i el seu tractat per al govern municipal, el text és publicat pel segell editorial pirinenc Anem Editors en la seva recent estrenada col·lecció Textos i documents. L'edició del text i l'estudi introductori que contextualitzen el tractat i el seu autor han estat a càrrec de l'arxiver municipal urgellenc Lluís Obiols Perarnau, president de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell i especialista en l'edat moderna al Pirineu, temàtica sobre la qual ha publicat nombrosos articles, entre els quals destaquen els estudis centrats en les elits i les lluites de bàndols al segle XVI en aquest territori. Bé, és un document extraordinari per entendre la història de la Seu a l'època moderna, sobretot la seva història institucional i la història del consolat, però és també un document prou singular a nivell català. Se'n conserven alguns posteriors de similars, però d'aquesta època i amb la notable integritat que es conserva, no. A més, és el primer manual d'economia política escrit en català conegut a data d'avui. Això s'havia dit fa temps sobre el manual d'Higesta d'Andorra del 1748, però en aquest cas tenim un document més breu, però exactament amb la mateixa funció i amb la mateixa intenció, escrit 180 anys endavant. Jeroni Grau és un autor que bàsicament ens ha portat una mica de corcoll mentre estàvem fent la recerca. Jeroni Grau és doctor en dret, és fill de la Seu, és membre d'una família de l'oligarquia local que controlen el control polític i econòmic de la ciutat, amb una branca important a Barcelona també. I el Jeroni Grau estudia a la Universitat de Lleida i a la Universitat de Tolosa i fa una carrera molt moguda a Barcelona, a Cervera, a Cardona i a la Seu. Precisament a la Seu, quan ell està aquí, l'any 1570, és quan acumula els càrrecs de cònsol en cap de la ciutat, que seria l'equivalent de l'actual alcalde, i també de jutge de crims i advocat de la ciutat. Per tant, té tot el poder polític i judicial municipal. Això li permet fer un document extraordinari per la referència del funcionament del govern municipal. El tractat té 4 parts prou ben diferenciades. A més, l'autor tenia una ment molt quadriculada, segurament per la seva pròpia formació, i això fa que tingui una estructura molt clara. La primera part és un tractat sobre el govern de la cosa pública, sobre la teoria de govern, a partir dels clàssics d'Aristòtil, de Plató, Plutarc, el dret romà, i tot això traduït també a la seva aplicació pràctica a la Seu, amb una comparació constant entre l'antiga Roma, la ciutat d'Urgell. Ell fa unes comparacions molt divertides entre el senat romà i els cònsols, o entre el Capitoli de Roma i la casa de la ciutat, per exemple. Té una segona part amb la qual ens descriu els oficis municipals, totes les sèries d'oficials i de càrrecs de l'Ajuntament d'aquell moment, del consolat, amb les seves funcions, la regulació, una mica alguns consells divertits també. Per elegir aquest oficial heu de tenir en compte que tingui aquestes característiques perquè això és una garantia de que el govern municipal anirà bé. Té una tercera part sobre els impostos que cobra el consolat, sobre quins productes, de quina manera es cobren, quin està exempt. I després té una quarta part que és absolutament brutal, que és un tractat sobre la guerra, la teoria i la pràctica de la guerra, amb les diferents causes que té la guerra, el concepte de guerra justa i lícita, què cal fer en cas de guerra a la Seu, les parts de la guerra, que és una part molt divertida, amb la qual ens diferencia la guerra de setge, la guerra campal i, sobretot, la guerra naval, que, evidentment, com tothom sap, a la Seu d'Urgell és una cosa absolutament imprescindible per la supervivència. I finalment acaba parlant dels bàndols, que és un dels grans problemes del segle XVI que ell va viure. Bé, aquestes darreres setmanes el Jeroni Grau s'ha fet cèlebre, sense pretendre-ho, a partir d'un tema molt d'actualitat, com és el judici que s'està produint al Tribunal Suprem contra els líders independentistes. Fa unes setmanes es va conèixer molt una declaració de l'Enric Millo, amb la qual es parlava de la trampa del Fairi, d'aquesta forma de tirar sabó a terra perquè la Guàrdia Civil i la Policia Nacional rellisqués. Bé, en aquell moment es va publicar un fragment del Jeroni Grau amb el qual explica que en cas de guerra naval una de les diferents coses que es pot fer és tenir sabó
per llançar-la a la coberta dels enemics, ell diu exactament, perquè el paviment sigui lúbrico i alisant, perquè la gent rellisqui i, per tant, l'enemic no pugui defensar-se amb tranquil·litat. Això va fer que el Jeroni Grau arribés a TV3, arribés, evidentment, per Twitter d'una manera extraordinària, i a vegades ho penso, pobre Jeroni Grau va fer una feinada de recerca i d'elaboració intel·lectual sobre el govern municipal i al final l'acabarem coneixent més pel sabó que per una altra cosa. Però bé, és un element que crec que serà, si més no, de justícia perquè es conegui tota l'obra que va fer. Bé, en aquest cas l'edició del text s'ha completat, com no podia ser d'una altra manera, amb un estudi introductori sobre la Seu d'Urgell al segle XVI, sobre la família Grau, insisteixo, una família important que amb una de les seues branques barcelonines arribarà a controlar el poder municipal i fins i tot de la Diputació del General a finals del segle XVI. S'ha estudiat també, evidentment, la seva vida, la vida de Jeroni Grau, que és una figura, crec que molt interessant per entendre moltes de les dinàmiques d'aquell moment al nostre país. S'ha fet l'edició del text i, a més, aquest text tot sovint fa referència a les usances del 1430. Aquest és un document jurídic important per la història de la Seu d'Urgell, és un document que no es publica des de l'any 1978 i que, d'alguna manera, regula molts dels aspectes del funcionament municipal. Per tant, s'han transcrit com a annex, evidentment, per difondre-les una vegada més i perquè, a més, com deia, la seva edició és pràcticament introbable i també per facilitar la lectura. El moment en el que el text de Jeroni Grau fa referència a les usances és molt senzill poder anar a mirar què diuen les usances respectives sobre aquells aspectes.